Ninot, home de cartró i de fusta, com de carn i d'ossos fet. Ninot, amb sang de pasta recuita i amb pell blanca de panet. Ninot, enferrat al sacabuig com un condemnat coet. Ninot, que insultes sense paraules amb la candor del pillet. Ninot, que saps fer riure la gepa al qui naix geperudet. Ninot, reu dels delictes dels sàteres, condemnat pel que no has fet al foc de totes les falles. Tu seràs home perfecte. Tot és possible amb voluntat de ser, amb voluntat de marxa d'obres sense promeses, amb voluntat de vida sense somnis, d'arrel i d'arbre en fruit vora el camí, sense detindre el pas als cants de les sirenes, sense adormir-se a l'ombra dels llorers, amb voluntat de ser, tot és possible. Amb la traca i el foc és possible l'esclat, perquè hi ha l'estopí, que és el camí del foc. L'esclat, només promès abans de l'estopí, és ara un fe del foc i de la traca, per voluntat de la metxa empolvorada, que entre el desig del foc i la renúncia dona una vida breu però sencera, i amb voluntat de ser és i es consum fent possible l'esclat. L'esclat serà possible si teniu l'estopí, i tots serem possibles amb voluntat de ser.